A l'alba, les veus de la nit s'apaguen i parpellegen les estrelles. Les remors dels boscos s'acotxen a la terra i les flors s'abriguen en la molsa. A les cases adormides a la falda de la planura calla el lladruc del gos i s'arropeix prop del ramat. Les frisances de la fosca s'ensopeixen. Comença el tremolor de la vida que s'apropa i el crit del gall, sentint l'alè de la llum, ressona amb alegria a la moradenca volta. El dia s'endevina a poc, com un desvetllament, com parpelles immenses que s'obren al fons de la llunyana negror, com un desmai que es retorna. L'enllà, sens fites, es desperta i somriu per primera volta. La terra comença a veure-hi i, rodolant per la via infinita de l'espai, dona el tom majestuós i solemnialment es gira per mirar-se aquell misteri que ja empeny per voler néixer. El primer sospir de llum, tot s'alena. Els arbres, que semblaven fantasmes abrigats de dol, es vesteixen de silueta. Els prats estenen sa verdosa catifa plana enllà de la boira. El mar escolta, els rius i els estanys reflecten, els ocells es desperten i la losa s'enfila dreta a l'aire per veure abans la lluentor que despunta darrere de les muntanyes. Llavors, d'entre aquell blau brodat d'estrelles, neix el més hermós de la naturalesa. Neix la llum pura, sortint del gran bressol. Neix l'harmonia i neix el color, empenyent les tenebres que s'allunyen difumint-se. Amb gradació afinadíssima, el blau es torna morat, en totes les mitges tintes de violeta, abraçades i indecises, portant encara la tristesa de la nit. El rosa es desvetlla i entona un motiu suau en aquella gran orquestra, i va creixent en vermell. El verd descolorit broda el morat, horitzó amunt, seguint el gris que s'escampa. I allí, ran de la terra, obert en l'aire, com espases lluminoses, s'encén el càdmium i es torna groc de foc, i vibra i canta amb crits de glòria. I arrenca la gran marxa de la vida, la marxa triomfal de l'aurora que s'aixeca. D'aquell ram de claror que s'obre, sortirà el sol abans de gaire, i per ell els ulls sabran què és el color, què és la bellesa, què amaga el vel de la fosca, què guarden els boscos en sos entrellaçats ramatges, quins secrets tenen les valls i com va vestida la terra. I aquell moment indecis que el cor espera amb ànsia simbolitza el dubte de la gran naturalesa, un instant de promesa, el noviatge hermós que el sol promet abans de besar el planeta. En aquell moment solemne degué néixer la primera oració al cor del Pirineu, l'oració de l'esperança. A la llum d'aquella aurora, d'aquella cascada majestuosa obrint-se en gran harmonia, degué sentir el desig que llançava vida amunt, ales de fe, portant-lo somni enllà, empenta espiritual tirant-lo al sublim desconegut. Degué sentir-se resar sense saber què resava. Degué caure de genolls, ferit per aquells colors que com un bàlsam vibrant li daven consol als ulls, obrint-se de bat a bat les portes de la visió vestida amb les flors de la bellesa. A la llotja del món ja anava i cada dia marcaria hores de llum, reconfortant de les hores de tenebres. I amb els ulls enlluernats degué entusiasmar-se, tot gaudint aquell esclet que naixia de l'ample fosca. A la rosada. Al despertar la llum, lo primer que degué veure l'home devien ser plantes plenes de llàgrimes. Tot just naixien a la claror i ja ploraven. Les perles s'escorrien per ses fulles, relliscaven amoroses,
es gronxaven suspeses, blanques de la més clara puresa, i en sa tercíssima pell reflectaven, com un mirall sense taca, el món que veien néixer amb els colors de l'arc iris. Per què ploren les plantes? Per què plorant reneixen i s'estiren? I per què obren els llavis fibrosos per xuclar-les cor endins? Degué l'home preguntar-se. Potser perquè l'aigua que flueixen té l'agradols d'una alegre tristesa, que també plorant el cor s'eixampla i les llàgrimes reconforten quan venen a de la vida. Resem per elles si baixem de l'aurora que despunta. El sol ponent. Adeu, astre del dia, roda d'aurora, estrella encesa que baixa solemnialment als abismes sense fons, com custòdia majestuosa. Abans de davallar als avencs infinits, caldeja amb tos resplendors els alts turons que aguaiten i envien tos besos d'or al front nevat de les serres, que la terra necessita l'encès amor de tos llavis per adormir-se a l'ombra que deixes a l'amagar-te. Despedeix-te'n dels malalts que et necessiten, dels que temen la foscor, dels que els falta un abric quan tu no hi ets, dels que viuen de tu i amb tu respiren. Despedeix-te'n, hasta gloriós de la vida, i triga a anar-te'n, detura't un ratet ran de terra, baixa a poc a poquet allà, entre boires. Que el moment indecís en què t'enfonses, el moment de salicia que t'estrenes, el moment de t'esplèndid d'agonia, és el moment més hermós que els ulls de l'home gaudeixen. És el moment més hermós i més ple d'enyorament. És l'instant que s'abracen les notes mortes del dia i les naixents de la nit, en què els pensaments més íntims gosen vibrar banyats per la mitja llum, en què neda la tristesa amb mantell de color porpra, amanyegant amb ses ales els fronts gelats que la senten, i en què dicta l'oració les més sentides pregàries. És l'hora misteriosa comptant un altre dia que mor. L'hora dolcíssima que el cor demana altres cors per a unir-se a bategar un ben a propet de l'altre. Que les parelles d'ocells s'arrupeixen sota la mateixa fulla. Que els braços s'estiren per abraçar. Que els llavis cerquen la vida en la font obriegadora d'altres llavis que els esperen. Que els ulls busquen la mirada per llegir-hi prometences, consagrades davant l'estanta agonia d'un sol que se'n va a la posta. Fes-la durar tant com puguis, astre del cel, l'hora solemne i hermosa. Fes-la durar pels que recen, pels que estimen i t'enyoren. Atura't a roda d'or sobre els lloms de les muntanyes. I després, ja que altres termes t'esperen per nodrir-se de l'alegria que dones, segueix ton curs majestuós. Baixa a l'abim, que allí, al fons de l'últim terme, com eixam de morades papallones, un vol de núvols t'espera per encendre's en ta llum, per pintar-se de carmí les seves ales esteses, per colorir-se de càdmium i retallar-se del foc de les darrereres mirades. Camina poc a poquet, que un cop ja post a l'altra banda de serra, encara et recordarà la moradenca salístia, els reflexos i aureola que has deixat. Encara et recordarà el color que es torna boira rupint-se per les valls, el fum de les xemeneies enfilant-se dret en l'aire per veure't un ratet més. Encara et recordaran els núvols llargs i endolats, que tornen, en processó silenciosa, de ton sumptuós enterro, que caminen cel enllà i passen com cinta negra davant de la blanca lluna, que s'aixeca voltada de les estrelles. Elles gosen puntejar quan t'acluques a l'orient. L'àrabe et plora dalt del cim del minaret. La campana t'envia les més melangioses queixes i et canten tots els ocells, ses corrandes més hermoses. Adeu, astre gloriós del dia, roda d'aurora, estrella encesa que baixa solemnement en els abismes sense fondo, com custòdia majestuosa.
com l'àrabe i la campana, com els núvols i els ocells. Deixa'ns resar-te la Déu que ens inspira ta caiguda. Deixa'ns remoure la cendra que deixes en nostre cor amb ta esplèndida agonia. Deixa'ns cloure les parpelles del passat mentre dorms darrere de les muntanyes. I deixa'ns esperar-te per quan tornis a besar-nos.